que ens han ofert per continuar aguantant amb les forces. Moltes gràcies, Òscar. Moltes gràcies, Lluís. Passa. Endavant. Guillem Quart de Cervera, el Mòdic, fantasmes de la que l'ha restant també ara. Mira com torna, mira, mira com torna. Cultural, Garrigues, Atlana Trapi. Però no teniu, no porteu gegants, us atararem la banda. Molt bé. I també fem entrega d'una banda a l'Ajuntament de Bellvís, sisplau, un cop finalitzat el cercavila, fem entrega també com a record d'aquesta 18a trobada. I ara us demanem, sisplau, tots els grans, sisplau, aquí davant de la tarima, que farem l'últim ball. Si ens fiquem tots junts aquí, igual estem de sort i sona bé i tot. Gener, febrer i passi-ho bé. I tots els gegants a la plaça. I ens hi podem afegir tots els que estem aquí. Que portem samarreta d'alguna colla o no. Tots a la plaça i farem junts aquest ball final per cloure la 18a trobada de geganters i grallers de Bellvís. De grallers, gralles i grallers, timbalets, caixes, bombos, tomàquets, i farem una miqueteta i comencem tots alhora, que segur que ho sabem fer la mar de bé. I la gent que no ens ha sentit mai veurà que som capaços de fer-ho. Thank you.
Busquem aquesta amagada. Ha ha ha!